Hola, el meu nom és Laia Regada. Soc infermera i psicòloga i treballo al comtat de Cork. Ara hem estat traslladats al nivell 5 de les mesures de restricció. Què significa això? Bé, com saps, la Covid-19 s'està estenent ràpidament per tota Irlanda, per cada ciutat, per cada comtat. L'objectiu de les noves restriccions en vigor des del 22 d'octubre és mantenir el nombre de persones que estan en contacte entre si al mínim absolut, així reduir les infeccions, malalties i les morts. També és per assegurar-nos que els nostres hospitals puguin atendre a tothom. Així doncs, durant 6 setmanes a partir del 22 d'octubre, has de treballar des de casa teva, tret que treballis en un servei que es consideri essencial per a la salut i a la seguretat de les persones. No has de tenir visites a casa teva o al jardí. Si això és particularment difícil, per exemple, si vius sol o ets l'únic adult a casa amb nens, llavors pots triar un altre nucli familiar amb qui us podeu donar suport. Junts us convertireu en el que es coneix com una bombolla. Les escoles i les guarderies romandran obertes, ja que el risc per als nens és més baix. Has de quedar-te a menys de 5 km de casa teva, tret que viatgis per treball, vagis a comprar menjar, portis els teus fills a l'escola, tinguis cites mèdiques o sigui per cuidar d'algú. Pots reunir-te amb una altra família per fer exercici en un parc o en algun altre lloc a l'aire lliure. Els partits esportius no estan permesos. Les cerimònies religioses seran només en línia, però pot haver fins a 25 persones en les noces o en els funerals. Ens trobem en temps difícils, però si podem seguir la guia adequadament, podem reduir la propagació de la Covid a Irlanda. Hi haurà multes per a aquelles persones que no segueixin aquestes regles. Ara bé, si et trobes amb algú, per exemple en el treball, és molt important que seguiu mantenint els 2 metres de distància, fins i tot en els descansos. Recordeu que algunes persones infectades no mostren símptomes. Has d'utilitzar una mascareta facial a les botigues i al transport públic i continuar rentant-te o desinfectant-te les mans de manera sovint. Qualsevol persona que arribi a Irlanda des d'un altre país ha de quedar-se a casa i restringir els moviments durant 2 setmanes en tots els casos. Recorda posar-te en contacte amb el teu metge de capçalera si tens tos, febre o un canvi en el teu sentit de l'olfacte o del gust o si tens pèrdua d'alè. Si tens alguns d'aquests símptomes, si us plau, queda't a casa i posa't en contacte amb el teu metge de capçalera per a una consulta gratuïta. Ells decidiran si és necessària una prova gratuïta o si ha examinat. La prova és segura. Rebràs el resultat per missatge de text o per trucada de telèfon en uns 2 dies. Si el teu metge et diu que no treballis, hauries de tenir dret a 350 euros per setmana. Això també s'aplica a les persones que viuen en els centres de provisió directa. Sisplau, consulta la web del govern d'Irlanda, gov.ie, per a més detalls. Gràcies per mirar i, sisplau, comparteix amb altres persones que parlen català.